Jo ja tenia la passió des de sempre. O sigui, jo vaig escollir fer biologia humana, però jo sabia que volia ser professora. Al màster ho feien molt, recerca-acció, que de fet ho fan molts professors de secundària, que és com fer recerca però com molt aplicada a la seva aula. Després vaig estar molt contenta, saps? I quan després vaig decidir que no faria el doctorat i que m'aniria a fer de Profes Union, i també em van mirar amb aquell patiment de dir no farà el doctorat, la nostra filla. Benvolguts i benvolgudes al Citoplasma, aquest espai d'essència que avui tenim el plaer de compartir amb la Maria Llarena, una persona absolutament polifacètica. Sempre m'ha donat amb un denominador comú. I perdoneu la cursilada que és fer el món una mica millor, no? Des dels relats que fas, el moviment escolta, la carrera de Biologia Humana de Pompeu i seguit de la investigació fins a començar el doctorat, no? I finalment, Maria, avui professora d'ESO i batxillerat, servint el que és probablement el propòsit més noble, no? Que és l'educació. Doncs benvinguda al Citoplasma, moltes gràcies per haver vingut, perquè realment ets un referent de les coses que importen. I res, Maria, com estàs? Molt bé, sí? Molt afalagada, molt afalagada. la veritat. I tu, Joel, com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí. Ja roda això, ja roda el Citoplasma, estem contents. Ara comencem a aprendre'l una mica. Hem pogut connectar-ho tot, que és l'important. Sí. Bueno, jo començaré fent la primera pregunta que li fem a tots els convidats i és si tu no t'haguessis dedicat a la ciència, què t'hauria agradat fer? Mira, crec que dues coses. Dues coses. O moltes, però és igual. Centrem-nos en com dues. dues en el cap. Justament una, que avui la parlàvem mentre estàvem tirant a l'escola, que és ser fotògrafa de National Geographic. Uau. Bueno, que en realitat té bastanta vinculació amb la ciència, però... a mi m'agrada que no és fotògrafa, és fotògrafa del National Geographic. En plan flipada total. I l'altra, que té una mica a veure amb com vaig començar amb la ciència, o sigui, com vaig acabar el batxillerat i vaig decidir què volia fer, és que, clar, la meva llista de preferències de què volia estudiar, doncs hi havia biologia humana, però és que després hi havia filosofia, estudis literaris... O sigui, que també m'hagués agradat potser anar-me'n cap allà. Em sona aquesta llista, eh? Em sona aquesta llista. Jo, de fet, vaig posar filosofia a la segona Mira! Vull dir que... Ja m'he dit que ets un referent per les coses que realment importen. Bé, doncs, per conèixer una mica la Maria, que no és ni filòsofa, ni literata, no? Ni fotògrafa del National Geographic. O no encara. Anem cap al Big Bang. Bé, doncs, Maria, per descobrir una mica qui era, no? Com a estudiant, la Maria, tu t'agradava estudiar, eres bon estudiant, l'escola què? Com anava això? L'escola anava molt bé. Molt bé. O sigui, era molt bon estudiant. Crec que era molt apassionada de tot. I m'encantava aprendre. I crec que això era una mica com la gràcia de tot plegat. I en aquest sentit superbé. Després, quan vaig anar a la universitat, crec que vaig canviar una miqueta. Vas créixer. Vaig créixer, em vaig pagar un ostion que vaig flipar, o sigui, clar, era super bon estudiant i llavors vaig començar a suspendre, em va costar tot molt, sempre he sigut molt treballadora i vaig seguir sent molt treballadora, però també em va anar com bastant bé per relativitzar, Una mica tot. Sí, per baixar una mica. Sí, em sento una mica amb aquesta història de fet. No va dir, és una que ens passa a tots, però no n'estic segur si a tots, però Jo no ho volia dir. Però a molta gent sí. Bé, m'agrada sentir-ho. No. Sí. I sí que és veritat que fas una reflexió interna, et baixa l'ego una mica, que també està bé. Sí. I aprens diferents coses de la vida que estan absolutament. Ho revaloritzes tot una mica. Sí. No, el Joel, o sigui, crec que el Joel ha fet més el procés aquest que jo, però després m'ha anat ensenyant ell tot de coses durant la carrera de dir, mira, escolta'm, això, posa el freno, no? I ho veurem d'una altra manera. Claro. Bueno. I això que deies, Maria, tu t'apassionava una mica tot, no? T'agradava la literatura, no entenc... Típica que t'agradava la sintaxi, a mi m'agrada la sintaxi, no passa res, és fantàstic. I en quin moment dius la ciència, no? M'agrada la biologia, m'agrada la química, què és el que t'agradava a tu, potser? M'agradava molt la biologia. La química, bé, m'ho passava bé. Física no m'agradava gens, tot l'amor del món per Ramon Sada. Ramon Sada, si ens escolta, una passada. No m'agradava gens. Però també li posava molta il·lusió, Però sí, m'agradava molt la biologia. Crec que el Sebas, que era el professor de biologia de l'escola,
em va fer estimar molt aquesta assignatura, i també crec que era com la ciència que em feia sentir, o sigui, com la ciència més propera a tota la part com més humana, sí, més com humanística, humanitats i de més. I sí, m'agradava molt. I llavors, a l'hora de decidir, també aquesta cosa dels pares que posen pressió, com que ets bon estudiant, has d'estudiar ciències, la història interminable, i llavors vaig dir, bueno, doncs, biologia humana, que té una mica de biologia, té una mica d'humanitats, fixat, zero d'humanitats, però bueno, és igual. Posava humana el títol i va dir, som-hi. I ja està, i pa'lante, o sigui, va ser una mica triple. Bueno, fantàstic. I una pregunta que a mi també m'agrada fer, no? Perquè a vegades, ara potser és més fàcil, no? Perquè tothom veu, doncs això, escolta aquest podcast, veu notícies aquí, veu notícies allà, no? Però tu parties d'algun referent, de dir, jo volia ser aquesta persona, jo m'agradaria semblar-me a, no sé, alguna científica que tu haguessis pogut conèixer durant la teva educació. Bueno, tenia les meves cosines. Ah, les teves cosines. Que jo tinc moltes cosines, som com 17 cosines. Ostres. I, bueno, de fet som 17, són 4 nois i la resta som noies. 17 cosines, 17 Però cosines. sí, 17 cosines. I llavors sí que hi ha algunes que havien fet bioquímica, la Maria, la Míriam, que és més gran, també havia fet bioquímica però és investigadora en temes de genètica a l'Autònoma. Llavors eren com els meus referents més propers, així. Llavors elles eren sí que una mica la meva llumeta a seguir. I llavors, tu creus que també tota aquesta passió per aprendre la reps de la teva família o d'on sorgeix? Sí, a casa sempre han sigut com molt estimuladors en aquest sentit. I a més jo soc com la petita de totes aquestes cosines, llavors era una mica com mirar cap a dalt i, bueno, saps, com tothom ho feia tan bé, tothom era tan crac i de més, que suposo com que se t'enganxa una miqueta aquesta cosa. I se t'ha enganxat. I bueno. Pressió, també, o no? I pressió, sí, però crec que com ben portada, Sí, no moltíssima. També com que ets la petita, ets l'última, pues ja. Suposo que si ets el gran... Si ets el gran, ets el primer, no? Com que has de demostrar alguna cosa, però ja quan han anat tants davant... No et feien gaire cas, Maria. No gaire, la veritat. Ens estàs dient això. A veure... I llavors tu entres a Biologia Humana, primera opció. Primera opció. I allà tu hi arribes i et trobes còmode? I allà jo arribo i vaig flipar, el primer dia vaig flipar. Bueno, ara tot l'amor del món per la gent de la meva promoció, no? Però si jo vaig arribar allà... Bueno, sabeu que Biologia Humana es converteix també en Medicina, allà a la Pompeu. El primer any és... Bueno, les assignatures... Bueno, clar, ara no sé si han canviat algunes coses, però fins a tercer jo tenia assignatures compartides amb Medicina. Vale. Llavors érem com uns 100 i pico a l'aula, que eren meitat i meitat Medicina i Biologia. Però clar, jo vaig arribar allà i tota la primera fila d'aquella aula enorme eren com tot de MacBooks, sabeu, d'aquests com daurats que van començar a sortir. Sabem quins són. Clar, jo anava allà amb la ronyonera, venint de Súrion, que bueno... Hi havia rasta o no hi havia rasta? No hi havia rasta. Però bueno, és igual, arribo allà, tu m'assec i vaig pensar, uau. Bueno, és que jo no portava ni l'ordinador, anava amb la llibreta per prendre apunts. I l'usa, que després és impossible. Estàvem empatitzant moltíssim. Sí. I recordo que el Marçal, que és un company de la carrera, que ell ha fet Medicina, també així com hippios... No anàvem al MacBook Pro. No anàvem al MacBook Pro. I va venir, no ens coneixíem, va venir, es va seure i em fa... He vingut aquí perquè tu portaves ronyonera i tots els altres porten el MacBook Pro. I jo, vale, molt bé, amic. Una persona que aprecia més la ronyonera que el MacBook Pro diu molt. Diu molt. Diu que ens podem entendre. Exacte, diu que ens podem entendre després. Sí. O sigui que al principi vaig flipar. I, o sigui, en tema amistats també et va determinar això una mica, o no? Sí, us he de dir que després, sobretot amb la gent de Biologia Humana, com que eren molt poquets, érem uns 50 o així, i a més amb els anys van anar com caient la gent. Llavors vam fer més familieta, i tot i que eren molt diferents entre nosaltres, sí que vam fer bastant de grupet. Evidentment tens el teu nucli proper, que és amb la gent amb qui més afinitats tens. Els de la Rinyo, la veritat. El grup de WhatsApp es deia el de la Rinyo. El de la Rinyo. Però sí, en general amb tothom vam acabar fent força pinya. És maco, això. És bonic. Nosaltres també ens va ser una mica, en aquest sentit. Sí. Vam acabar trobant gent més afí, després gent que no tant, però entre tothom, jo crec que hi havia un caliu maco. Sí, eren poquets a la classe, també crec que va ajudar.
Clar. Aquestes carreres, no? Bueno, també, Medicina, vida humana... són tan dures que al final uneixen. Sí. No, una miqueta, és Totalment. que tots han... Tots units fem mateix força. patiment. Tots units fem força, Sí. totalment. Sí. Bé, i anem cap a una secció que a mi m'agrada una mica, no? Que és la primera vegada. Bé, doncs, Maria, com va ser la teva primera vegada? És a dir, com la recordes? Allò que dius, estic fent ciència. Ja vas fer la carrera? Potser vas fer alguna pràctica durant el batxillerat? O... A veure, jo me l'he pensat aquesta pregunta. L'has pensat, t'ho has pensat. He pensat que fer ciència de dir, vale, ara estic fent una cosa sèria, fins que no vaig estar fent el TFG i llavors com el grup de recerca, allà no vaig dir, vale, estic fent alguna cosa amb cara i ulls. Seriosa. Sí, a veure, a la carrera fèiem 25.000 pràctiques i moltes coses molt guapes. Recordo que vam fer, a quart fèiem bioinformàtica i biologia estructural, que em va encantar i ens feien treballar moltíssim i acabaves tenint la sensació que havies fet coses fortotes. Però, clar, sempre era com en l'àmbit així acadèmic. I llavors, fins que no vaig fer el TFG i vaig estar allà amb el grup de recerca que estava i de més, que ja vaig començar a fer coses més com de producció nova, diguem, doncs fins allà no vaig tenir la sensació que feia ciència. Però bueno, no sé, vosaltres. No, totalment. Jo crec que també va ser més tard. No potser alguna pràctica... O sigui, les pràctiques com agafaves pinzellades, però no... Claro. Era com... Era molt poc real. Perquè era molt guiat també, no? Com, sí. Total. I jo tinc una pregunta. Quina va ser potser la teva gran sorpresa o la gran decepció? No? Perquè potser havies idealitzat el fer ciència. A mi em va passar, per exemple, no? Que idealitzes el jo seré científic. I llavors hi ha un moment que dius, ostres, estic fent ciència i això és el que realment m'agrada, no? Quina va ser potser la primera gran decepció o gran sorpresa respecte a la Maria científica? Bona pregunta, Bueno, crec que la primera gran decepció va ser com arribar a la carrera i adonar-me'n que hi havia moltes assignatures que no eren el que jo esperava, o sigui, havies idealitzat una cosa, no? Se suposava que tot havia de molar un porrón i que t'havia d'encantar i de cop i volta tenies coses que deies, oh, Dios mío. Alguna cosa especial, Mario? Bueno, la bioquímica. La bioquímica? Sí. I fixa't, ara l'explico molta gràcia. Després anirem cap aquí, perquè clar, que ara tu diguis que la bioquímica em fa gràcia. Però crec que aquest va ser com el primer xoc. Sí, després ja... Bé. I potser la gran sorpresa positiva? I la gran sorpresa positiva... No sé, o sigui, després també, o sigui, quan vaig començar el moment aquest que considero més com de fer ciència, allò em va agradar bastant, també, com que amb el grup de recerca, com que la gent s'ajudava molt i... O sigui, allà vaig tenir la sensació també que aprenia moltíssim d'una manera diferent a la qual havia estat aprenent durant tota la carrera, no? Perquè de cop i volta és com que tiraven una mica los leones de, vale, ara busca't la vida i tal, i llavors, doncs, bueno, tenia aquella sensació com de fer recerca de veritat, sempre tenint algú al costat, saps? I llavors preguntes en aquest, preguntes en aquell altre. Això em va agradar, em vaig trobar que era com maco. Una mica com a d'ajudar-se, no? El que potser sembla molt tancat, tot plegat. Sí, la cosa cooperativa, no? Que al final... Tornem a la rinya. Tornem a la rinya. Sí. Sí, bueno, que al final la ciència es fa en equip, no? Totalment. Que si no és impossible. Totalment. Però tu des del principi, perquè això és una cosa que parlant amb el Joan ens ha interessat molt, no? Ja vas enfocar una mica la teva recerca cap al que és el món educatiu. És a dir, tu no estaves investigant la interacció entre l'anticòs i el receptor del leucòcit. No, tu això no ho feies. No, gens ni mica. Però explica'ns això que és el que ens interessa. D'on et sorgeix aquesta passió? Bueno, doncs jo ja tenia la passió des de sempre. O sigui, jo vaig escollir fer biologia humana, però jo sabia que volia ser professora. Professora. Ja des de quan? Bueno, des de batxillerat i així que em vaig començar a preguntar seriosament què és el que voldria fer. Allà vaig tenir clar que alguna cosa com en persones i educació, això m'agradava molt. Hi havia una 18a cosina que havia sigut mestra. Bueno, la meva àvia era mestra. I moltes cosines meves són professores, també us he de dir. Però sí, llavors ho tenia superclar i de fet vaig entrar a la carrera, vaig començar a fer pràctiques de laboratori, i vaig pensar, no. O sigui, molt guai fer la pràctica de laboratori, però jo no em veig treballant en un laboratori a tope.
i ja està, i llavors, no sé com... Ah, sí, a través de l'ABP, fèieu ABPs vosaltres? O sigui, aprenentatge basat en problemes. Sí, Vam fer pocs, vale. no? O sigui, m'agrada algun seminari, sí, però no li dèiem ABP, no hi havia l'etiqueta. Doncs allà a Biologia Humana hi ha com una assignatura cada any, Pots fer promo, que és la Sí, vols. Biomedicina Integrada. Biomedicina Integrada, que era molt xula, bueno, a mi m'agradava molt, generava amors i odis, també us he de dir, i que funcionava tot amb ABP. I qui portava aquesta assignatura era la Mar Carrió, que era la que va acabar sent la meva tutora del TFG i com una mica la meva mentora. I a través de la Mar també vaig descobrir que, bueno, pues que hi havia aquesta cosa d'educació en ciència, i llavors m'hi vaig tirar de cap. Sí. I què és el que treu exactament de l'educació? El poder d'impacte que té o la psicologia que hi ha darrere? Què és el que t'agrada? Pues moltes coses, crec, Crec que el del poder d'impacte m'agrada. Bueno, és com una gran responsabilitat, també, no? I s'ha de fer molt bé i també t'equivoques molt. I m'agrada molt la cosa aquesta com de treballar amb persones, de tu a tu... Sí, la cosa aquesta com de... també com de motivar, no? Com d'ensenyar, de guiar una miqueta i deixar anar, també, perquè també ensenyar al final és deixar anar i que la gent voli sola i faci el seu caminet. Però sí, com potser el sentiment aquest com de poder acompanyar i fer gaudir a la gent i poder... Sí, d'algú com això. La ciència. No? Sí, exacte. Perquè l'acadèmia pura i dura mai va ser una opció. És a dir, ni a la carrera et va agafar allò, a finals de tercer, ara estic estudiant els mitocondris i a mi les malalties mitocondrials m'interessen. No, això no et va passar. No, crec que no em va passar. Bueno, a biologia estructural em va encantar. Bioinformàtica? Sí, bioinformàtica em va agradar. Però no. No t'hi veies, No m'hi veia, és que no m'hi veia. I potser una cosa que, clar, jo, parlant amb tu i havent vist el que has fet, m'agrada perquè parles del grup de recerca i tots tenim superinterioritzat que el grup de recerca és allà on hi ha un laboratori, unes pipetes, unes plaques de Petri... Què era el teu grup de recerca? Era l'oficina hippie de Ronyoneres. Sí. Era, pues, el PRBB allà al parc de recerca, amb el bar davant. Guapíssim. Maco. Pues a la ultimíssima planta pues era un despatxet amb diverses tauletes i llavors compartien despatx el Grecs, que era el grup de recerca en educació en ciències de la salut, i tot l'equip de comunicació científica. I llavors estàvem allà. I tu anaves allà, cadascú anava fent lo seu, feies reunionetes... O sigui que sí, era com un despatx. Era un despatx. Però estava al costat de el laboratori d'evolució i... Sí, totalment, no? I tota la part computacional, tot, igual de l'altre despatx. Sí, estava allà tothom, sí. I com s'estructurava una mica el grup? També hi havia una investigadora principal? Sí, que era la Mar Carrió. I llavors després hi havia com alguns associats que anaven i venien, que estaven així com més satèl·lits, i gent que estigués més en el grup així com sempre. Hi havia sobretot el Marcel i la Sílvia, que el Marcel i la Sílvia eren professors al màster de professorat de la Pompeu, que fan el màster de professorat de ciències. Que estàs... Bueno, ara has fet propaganda també. Fes propaganda, Maria, el teu espai, és el teu podcast. És un màster supercuidadet. Clar que jo és l'únic que he fet, no? I sé que també hi ha el de la UB i de més. Però, bueno, jo el vaig gaudir molt. I llavors el Marcel i la Sílvia són dos profes del màster que a més feien recerca en el Grecs i són professors de secundària. I dos cracs, dos referents boníssims. Clar, i tu ja t'hi anaves veient allà, no? T'hi anaves veient... Clar, bueno, sí, una miqueta, sí. I com hi arribes? O sigui, tu contactes directament per correu amb aquesta professora o... Sí, mira, jo... Tu tens la idea. Bueno, explica'ns des que tens la idea fins que arribes al lloc, quin és aquest procés. Vale. Jo tenia una nòvia. Tu tenies una nòvia, ja, fantàstic. La Gemma. I la Gemma va contactar amb la Mar perquè com que l'havia tingut de professora a la biomedicina integrada, i la Gemma era 2 anys més gran que jo. Llavors la Gemma ja va agafar com aquest caminet i jo ho vaig veure i vaig dir, vale, doncs jo darrere, o sigui, quan jo a mi em toqui, jo vaig a picar les portes a la Mar. I ja està, després amb la Gemma ho vam deixar cada una per la seva banda i quan a mi em va tocar el moment,
Doncs sí, vaig escriure-li a la Mar, li vaig dir hola, soc la Maria Llerena, evidentment no tens idea de qui soc perquè som 250.000. Tots hem fet el mateix, tots hem fet el mateix. Cap profe té ni idea de qui ets, a no ser que hagis tret matriculaza en la seva assignatura, que no era el cas, però segurament el nostre estimat sí. I ja està, i llavors ens vam conèixer i... O sigui que va servir per arribar-hi, vas poder arribar al grup que volies, o sigui que és fantàstic. Bueno, també us diré que no hi havia molta gent que demanés aquell grup de recerca, o sigui que un alumne anés a picar a la porta i digués hola, m'encanta el que feu, els encantava. Clar, potser no era la neuro no sé què, que estava de moda i que hi havia els 4 que volia... La gent del Mac no hi era. La gent del Mac no hi era. La gent del Mac no hi era. I jo tinc una pregunta també perquè moltes vegades es ven una mica, no, això de que al grup de recerca hi ha la pressió de publicar i que tots els reactius són molt cars, no, que ara un anticos val 500 euros. Clar, vosaltres aquesta part no la teníeu. No. Llavors, a nivell de pressió, a nivell de, no sé, ambient laboral que tu hi poguessis tenir allà... L'ambient laboral era molt agradable. Sí que hi havia una mica com de pressió per publicar... Acadèmica. O sigui, la part acadèmica hi era. Clar, o sigui, perquè al final... No crec que fos una cosa com que vingués d'ell, sinó com del propi sistema de l'acadèmia que t'obliga a fer publicacions, també perquè funcionaven molt com per subvencions i de més, i llavors tu sempre has d'anar fent cosetes. Llavors això sí que ho notava una miqueta, però molt bé, o sigui, l'ambient molt maco, tenies com molta llibertat de fer el que volies dins del que s'havia de fer, no? Però, i de proposar, i ara cap aquí, i ara cap allà... O sigui que en aquest sentit era xulo. I com és exactament el món de la recerca en l'educació en ciències? O sigui, no m'ho imagino. Com és el dia a dia? Com, no sé, busqueu un grup de treball amb qui treballar? Com ho feu? Vale. Bueno, jo vaig fer un tastet supertastet. Llavors, vaig començar fent tot el tema del TFG, que en el meu TFG el que vaig fer treballava amb els objectius de desenvolupament sostenible. Això és fantàstic. Tu el temes haver de posar al TFG, te'n recordes? Sí. És culpa de la Maria. És que és absolutament culpa de la Maria. Llavors, de fet això va ser un tema que la mare em va oferir. O sigui, quan jo li vaig dir, hola, vull fer el TFG amb tu, em va dir, vale, tens alguna idea? I jo, no. I llavors li vaig dir, tu què fas? Què tens aquí per fer? I llavors ella em va dir, doncs mira, hi ha un tema que ara no ha tocat ningú i que m'interessa molt, que és com afegir tot el tema dels ODS als estudis superiors, no? Com a la universitat, i sobretot a ciències de la salut. I llavors jo li vaig dir, vale, a tope. I el que vam fer va ser dissenyar diversos ABPs, aprofitant que teníem com aquesta assignatura, diversos ABPs que incloessin temes d'ODS i de més, llavors em va deixar implementar-los. Llavors, el curs següent, com vam estar amb els de primer, amb els de segon, amb els de tercer, com implementant tot allò. Llavors aquesta part sí que va ser més de tot el disseny i com pensar-ho i tal. Jo soleta, amb la Mar, que m'anava fent feedback, i llavors la part d'implementació sí que vam estar com molt més en contacte amb els profes de l'ABP, com per explicar-los, fèiem reunions, no? Això funcionarà així, jo havia fet com una guia de docent perquè ho seguissin, etc. I llavors després també vaig poder fer com observació en un grup, llavors sí que amb el professor que portava aquell grup i jo sí que hi havia com més relació. I llavors quan ja havia acabat de fer això vaig estar en un altre projecte que era amb una gent de Croàcia. Ostres. I, un caos de projecte. Sí, També s'ha de dir, no tots són flors i millors, o sigui, també hi ha coses caòtiques en la recerca. Sí, això estem convençuts. Sí, el caos i la recerca. Claro. I llavors aquí era una mica, no sé, raro, era raro, o sigui, estaven... És que jo ni me'n recordo exactament de què era. O sigui, s'havia de muntar com una mena d'assignatura sobre la medicina de les 4 P's, de medicina preventiva, medicina a mi això em recorda a l'esplai pedres, pals, no? Paraulotes, tot això les 3 P's. Exacte, tot fora. Ni pals, ni pedres, ni piques. Exacte. Però era una mica caos. Llavors havíem com de dissenyar aquesta mena d'assignatura, curs, online, unes a Croàcia, nosaltres aquí. Ens vam trobar en diverses ocasions, elles van venir aquí. I llavors després s'havia d'anar a Croàcia i quan s'havia d'anar a Croàcia jo ja no era en el grup. Per això guardes un mal record. Per això guardes un mal record. Però bé, l'experiència bé. Perquè clar, tu fas el TFG i després empalmes amb el TFM. És a dir, tu fas el... Claro. I això és seguit, eh? Sí, jo faig el TFG, llavors
la meva primera idea era quedar-me en aquell grup fent recerca i per poder fer el doctorat en temes de recerca en educació, en ciències i tal, doncs has de fer el màster de professorat i després fas un doctorat d'això. Llavors vaig fer el màster i just anava a començar el doctorat, però bueno, com que encara no tenia beca ni de res, doncs havien demanat subvencions i no sé què, i estava ficada en aquest projecte, en aquest altre projecte, i llavors una mica així. I ja està, i llavors després, mentre estava com això, abans de començar el doctorat i fent mig-mig, vaig publicar l'article que sortia una mica com del TFG. I en principi el doctorat s'havia d'enfocar una mica més en el tema dels ODS. És un article xulo, Jo vull dir... És mono, està treballat, M'agrada, o sigui, trobo superinteressant. M'encanta català si és llegible. Se l'ha llegit. Ot la vestida i el meu pare. Bueno, doncs ja són dos, no, i molta més gent, i més gent que se l'hauria de llegir, perquè al final pensem, un article científic, no? En el camp de les biociències, doncs ja està aquí, materials i mètodes, he fet una PCR, he fet... No, totalment diferent i superenriquidor, totalment interessantíssim. I entenc que llavors tu ja volies projectar el teu doctorat cap allà. Sí. No? Estem tot en el mateix... Sí. També coneixia les altres estudiants que havien estat amb la Mar i que havien fet el doctorat amb ella i que després... La Gemma, que no és la meva Gemma, que és... Hi ha més Gemmes. Se n'havia anat ja a fer de professora de secundària al final. Vull dir que també... Després d'haver fet el doctorat i tota la mandanga. Sí, o sigui, màster, doctorat i llavors profe de secundària. També per la cosa aquesta que passa a les universitats, que hi ha molt poc lloc, no? I és una mica com un embut. I suposo que en aquest petit camp és encara més embut perquè tampoc... No hi ha tant recurs, potser, no hi ha tanta cosa... No, però bueno... Bé, doncs anem cap a la part que a mi m'agrada, no? Que és la part de la Maria Sunyonita, la Maria professora, no? I per anar aquí anem cap al nucli. Vinga. Bé, doncs Maria professora, no? Com va anar això? O sigui, en quin moment tu decideixes fer el salt i dius, mira, ESO i batxillerat, sí, som-hi. És un salt important, no? Perquè voler fer el doctorat, ser professora hi ha uns metres. Com va anar això? Hi ha uns metres. Doncs mira, em va trucar el Jordi Gastafau. Et truca el director. Bueno, jo estava... Era l'any que estava fent el màster. I llavors cap a l'abril o així, que estava fent les pràctiques, que vaig fer les pràctiques en un institut xulíssim que m'ho passava bomba. Em va trucar el Jordi i em va dir, Maria, tal, tenim lloc... I jo no ho vaig pensar ni 2 segons, us haig de ser sincera, però perquè Sunion, o sigui, jo m'ho veia passat bomba, era el meu somni una mica, O sigui, jo li deia a ma mare, mama, si jo vull ser profe del Sunion, i ma mare em deia, nena, treu-t'ho del cap perquè després, saps, com no passarà i patirem. Sí. I mira, aquí estàs, I mira, Víctor, mama. A veure, s'ha de dir que no et van trucar per qualsevol cosa. No, vull dir, tu havies fet unes credencials en la teva època estudiant. Sí, claro. Ens estimàvem, teníem una relació molt bonica amb Sunion. I també, o sigui, tampoc havia perdut mai el contacte. També havia anat fent crèdits variables, substitucions d'anglès... Anglès, Sí, fort. Bueno, però l'important, no, és que realment... També he fet una substitució. Tu també has fet anglès? Rock and roll. Sí. Clar, però vull dir, acabes sent professora de Sunion, que és el teu somni. Ja. Què dius, fort? Fort. I a la primera. I a la primera, pum, va directe, Gol. Absolut. Per l'esquadra. Sí, exacte. I veus tota la vida? Pues sí. També us he de dir que a mi em costa molt poc projectar amb qualsevol cosa. Llavors, ara et dic, sí, m'hi veig tota la vida, amb tota la tranquil·litat del món, no? Que hi ha gent com que... no hi ha cap ansietat... No, estic superbé i penso, bueno, si mai... Déu no ho vulgui, ja dirien... Si mai estigués molt malament, doncs m'ho pensaria, sí. Però estic feliç. Però no veuries, tornar a l'acadèmia com una opció? És a dir, ara amb aquest bagatge de l'aula i de tot el que has après, de dir, doncs ara jo he pensat que els ODS, no, des d'aquesta òptica anirem millor. Això no t'ha passat, No. Una cosa que sí que m'agradaria, però bueno, suposo que amb el temps i quan tingui més experiència... Si és un secret, no vagi tant de cul. No, és com li deien, el màster ho feien molt, recerca-acció, que de fet ho fan molts professors de secundària, que és com
fer recerca, però com molt aplicada a la seva aula. I llavors hi ha molta gent que publica coses d'educació, però aprofitant ja com tot el que fan com al centre i de més, que això jo trobo que és maco. I llavors això sí que m'agradaria algun dia. Em sorgeix una altra pregunta, que és... Va. El teu primer dia en una classe, com va? Buah. Te'n recordes? Sí que me'n recordo una mica. Molts nervis. I després pensar una cosa. O sigui, al màster tots són flors i violes, saps? I sempre, pues, has de fer activitats superparticipatives, no sé què, tal... I després arribes a classe amb 24 anys, que ets una pipiola, activitats participatives, jiji, jaja, i ja estàs patint, perquè una classe de tercer d'ESO, hormones fins aquí dalt, no et fa cas ni Cristo. I llavors va ser bèstia. Bueno, va ser molt normal, Ja. Però un xoc, no? Però sí. El primer any va ser un any d'aprenentatges, he de dir. Bueno, sempre, cada any és un any d'aprenentatges, però el primer any va ser intens. No. Sí. I va haver algun moment que vas dir on m'he ficat? Jo vull tornar? O ja anaves encaminada a dir això potser m'està costant al principi, és normal, però és el que m'agrada. Sí, era el que m'agrada. O sigui, és el que m'agrada, vull dir, estava molt tranquil·la. Sí. Bueno, i que tot en algun punt ha de costar, no? I trobes la manera de fer-ho. Però sí, no tiraria gens enrere. No, No. Jo ara vaig a fer la meva pregunta preferida, que és que sempre la colo, que és alguna frase d'alguna cançó que m'agrada, no? Que acostuma a ser el Manero del Guillem Gisbert, no? Això ho farem una secció. Això farem una secció. Ja. Hi ha una cançó de Guillem Gisbert que es diu Balla la Masurca, que parla d'un home, no?, que al principi aprèn moltes coses el que havia de ser el seu professor, i ell acaba sent professor, perquè al final el que vol és com tornar a transmetre aquests coneixements que ell havia transmès. I parla de que això és el motoret que el movia. Tu creus que aquest és el teu? Totalment. Absolut. És que totalment, O sigui, bueno, tu ho has viscut, però com que s'unien... És que hi ha molts profes molt bons. Molt bons, absolutament. I absolutament, o sigui, sí, és el motoret. Saps? Com tant de bo algun dia poder-ho fer tan bé com els que... Jo només sento bones referències de tu, Maria, si soc sincer. Els alumnes són boníssims, molt educats. Els alumnes són molt educats. Una cosa tenen és que... Venen ensenyats. Venen ensenyats. I una mica, si parlàvem, no?, que el teu dia a dia en la recerca era, doncs, estar allà en el teu ordinador, no?, veure els ODS, com aplicar, no?, tots aquests objectius en la classe de... Bueno, en altres classes, altres assignatures, no? El teu dia a dia a Sunion, entenc que, bueno, hi ha una part que no és la biologia, una gran part del teu dia a dia. Joder, molta part. Quina és la teva part preferida i la part que menys preferida, diguem-ne? Molt bona pregunta. Bueno, preferida, jo crec que depèn del dia, Depèn de la classe que hagi de fer. Saps? Com que potser hi ha classes que et venen més de gust i després hi ha classes que no tant, o depèn de l'hora que tinguis la classe. Una classe a les 4:15, un dijous, no la vol ningú. I llavors això podria ser una de les coses menys preferides. Sí, i... No sé, i preferides moltes coses, Bueno, anar de colònies m'encanta. M'encanta. I després com el dia a dia amb els alumnes, la cosa aquesta, no? Com la part de ser tutora, crec que és molt bonica també, el vincle que fas, com acompanyar-los... Bueno, al final com són personetes creixent i descobrint-se i com que dins estan fetes un liu i tu estàs allà per anar movent fitxes a veure què tal. Perdó que he tallat la pregunta de l'Ot, que era com és el teu dia a dia. No, aquesta pregunta no sabia ni que l'havia fet. És muntanya russa, bueno, ja ho saps, però és una muntanya russa el dia a dia a l'escola. I és que a més depèn molt de l'energia que tenen ells, saps? Com que tu pots entrar a una classe i haver-te preparat, farem això, entres, llegeixes l'aula i dius, vale. Això no anirà així. Canvi de plans total. Sí. Però potser aquesta cintura també és el que et fa una bona professora. No? Vull dir, la rigidesa al final et trenques. Clar, totalment. Bueno, el Jordi Caixàs, professor molt estimat, sempre deia, jo em preparo moltíssim les classes per després poder improvisar molt bé. Saps com... Bueno, és que clar, és improvisar. És bona frase, és molt bona frase. I aplicable a moltes altres coses, no suposo, no només a les classes. Com vosaltres, que segur que us heu preparat super el podcast per poder improvisar molt bé. No, home, no, aquí ningú improvisa. Jo tinc una altra pregunta, que és que aquest any, no, si no vaig malament, has començat l'assignatura de bioètica.
Sí. I aquí sí que has pogut implementar una mica el que és aquest aprenentatge basat en problemes, no? I aquest bagatge que tu havies estat estudiant més teòricament. Sí. Com ha anat això? Molt bé, Sí? molt bé. Poliria moltes coses, també he de dir. és que Els no primers pot sortir anys, bé la primera, sí, no? Sí, sí. Però bé, ha sigut maco. Crec que també com... Tenia un grup d'alumnes molt petitó, eren 11. Eren 11 noies, moníssimes. 11 noies, remarquem-ho, eh? Bueno, és que era tot cuqui. Fantàstic. I va funcionar bastant bé. Jo crec que també, clar, a l'ESO i al batxillerat, l'ABP, tinc la sensació, de la meva petita experiència, que ha de ser molt més guiat que no pas a la universitat. Saps? Com que s'ha d'acompanyar molt més. Però bueno, a part d'això, també com que els alumnes, si els deixes fer, tenen molt potencial per fer moltes coses i no sé, i és xulo, i com que aprenguin, o sigui, que fan com una miqueta com de recerca ja, no?, des del batxillerat, més enllà com de la cosa que està al treball de recerca, sinó com buscar i... Clar, i han de descobrir moltes coses, els ensenyes Google Acadèmic i de cop i volta és Déu, saps? O sigui, clar, sí. I jo pensava, ojalà m'haguessin ensenyat Google Acadèmic a primer de batxillerat, que no tenia ni idea del que existia. És que hi ha moltes coses que aprens fins i tot després de la carrera i dius, home, això potser m'hauríem pogut ensenyar. Claro. No? El ChatGPT com El ChatGPT És un tema. és un tema. És una eina? Soc una negada del ChatGPT. Home, doncs, Maria. Confieso. Bueno, a veure, l'he utilitzat. Al Joel i jo te'n podem potser donar una pinzellada. 4 tips. Sí, jo l'últim any de carrera... Bueno, no sé si ja estava, però... No ho sé, just, no? Però A veure, el ChatGPT és molt s'utilitza, potent, això està clar. Sí. Però bueno, no sé qui va ser un professor també que deia que si un examen el pot resoldre el ChatGPT o un treball el pot resoldre el ChatGPT és que potser li hem de donar una volta. Claro. Vull dir que crec que tot aquest aprenentatge basat en problemes, tot aquest... Bueno, que no sigui una resposta única, no? També. Exacte. Que sigui una resposta oberta. Sí, està bé fer-los pensar, no? Com... Que igual és el que més els hi costa, també. No? Com que és molt fàcil estudiar-te una cosa i respondre la pregunta i vomitar-la. No? Però quan els fas pensar, quan els fas qüestionar-se les coses, quan els fas connectar coses... Aquí també és on hi ha molt aprenentatge, o potser el veritable aprenentatge, no? És el que més ens costa també com a alumnes perquè crec que també és el que hem treballat menys. Claro. No, i després... No t'ensenyen a pensar. No. I se suposa que sí, però no. Bueno, estem allà, no? Estem allà. Sí, totalment. I jo, una de les últimes preguntes que tenia en aquest blog, no, de la Maria professora, clar, tu també estàs fent classes de batxillerat, no? I també fas una mica el que és l'orientació acadèmica cap al futur. Llavors, tu, amb tota aquesta visió menys, potser, establerta de què és la recerca biomèdica, no? No cal que sigui un... Tu això ho pots explicar? Tens l'opció d'inculcar una mica, no? Tot aquest ventall de possibilitats que... Ojo, la promo, des del citoplasma estem intentant visualitzar. Això no estava escrit. Crec que sí. Bueno, crec que amb els de batxi tenim bastants moments en què parlem com del futur que surten així, doncs jo què sé, enmig de classe en un moment surt, o entre classes, o quan venen al despatx i et pregunten. I llavors crec que està bé com... Bueno, jo sóc molt tranquil·la amb aquest tema, no? Però com des d'una mirada així com més distesa, també com transmetre una mica la tranquil·litat de dir-los, bueno, després quan jo els dic molt, quan aneu a la carrera, igual serà una merda al principi. És com de dir, bueno, no passa res. I no passa res si us equivoqueu. I hi ha moltes coses per escollir i al final totes elles porten al mateix camí, perquè tu faràs bioquímica i l'altre farà biomedicina i l'altre farà biotecnologia i potser d'aquí no sé quants anys, pum, us trobareu al mateix lloc. Absolut, no? sí. I jo crec que en aquest sentit sí, amb sortides també, aquest any per exemple he fet bastantes sortides i llavors també els hi ha anat bastant bé. També m'agrada molt convidar els meus amics de la carrera a fer xerrades i explicar, hablar de su libro. Bueno, aquí estàs, hablando de tu libro, sí. I això també els agrada molt, perquè al final és gent bastant propera que ha agafat caminets diferents. Sí. I una mica també el tema de les sortides que comentaves, no? Clar, fas bioètica, fas biologia i dius, on els porto? No? Creus que realment hi ha la possibilitat que des del batxillerat ja vagin veient què és el que és, no? El seu possible futur? Estan bé aquestes sortides? Sí, realment creus que poden... Sí,
O sigui, el tema de sortides, vale, on els porto en plan físicament. Sí, exacte. Sí, per exemple, aquest any vam anar... Bueno, al principi fem microscopia, llavors els vaig portar al servei de microscopia de l'Autònoma. Ostres. I va ser xulo, bueno, només el fet d'anar a l'Autònoma, és que és això. és que igual mai hi ha anat, saps? I ja veure tot el campus, tot això ja els hi fa molt, i després, quan estan allà al servei de microscopia, xerren amb la gent, saps, com amb els tècnics també. També hem anat al CRAM, que llavors és com més gent de biologia més devota, i que també els hi va anar bé. Em van oferir una sortida voluntària, que era per molts poquets alumnes, però a l'IRB, que això va ser una passada també, perquè allà sí que vam poder parlar com amb investigadors, amb un noi en concret que estava fent coses de càncer i metàstasi, que van flipar, els hi van ensenyar laboratoris. Jo em vaig recordar que tenia una amiga que estava allà a l'IRB i... Vas dir, epa, un cafè. I vaig dir, escolta, laboratori de Maria Quintana, i tiqui, cap allà a veure'ls, saps? Llavors crec que sí, que això també els ajuda com a... Sí, a anar veient, ni que sigui una miqueta. Bé, doncs ja que estem, no?, donant coses que potser pot ajudar a tota la gent que ens escolta, sí, anem tancant, anem cap a l'ingredient secret, que és la meva música preferida. Bé, doncs, Maria, jo sempre ho dic, al Joel li agrada cuinar, però li agrada més que el cuinin. Bueno, a ell no, que li cuinin, no? Ah, vale. Sí, i hi ha un risotto que fem algun dia que ens agrada, i la clau està en la cebeta. No sé, valenta, la posem al foc, xup-xup, sense pressa, que sui... La pregunta és una mica aquesta, no? Quina és la teva ceba, no? Que és aquesta cosa que en la teva vida, en el teu periple fins aquí, hi ha estat sempre amb tu, no? La meva ceba, Jo crec que com la perseverança, saps? Com l'anar fent aquest de formigueta. I sempre com amb optimisme i una cosa rere l'altra. I no voler pujar molt al foc, no? Que la ceba vagi fent, potser? Sí, el xup-xup. El xup-xup. El xup-xup. Anar fent xup-xup a foc és lent important. i tenir com aquesta confiança de arribaré. I si no arribo, m'agafaré un altre camí i com seguiré fent tranquil·lament. I has arribat. I has arribat. Sí. Hi havia moments on pensaves que no arribaries? O sempre has cregut en tu? No. Uah, s'ha posat superintens el Joel de sobte. Ja mentida, ja s'entén. M'ha convingut una expansiva cap aquí, diu. Sí, m'ha agradat. No, molt bé. M'ha agradat. Bueno, és que tampoc tenia, tampoc tenia com clar de dir, he d'anar fins aquí, saps? Sinó que anava fent i pensava, ves fent, Maria. Anem veient i quan hi siguis en el lloc, llavors sabràs com que estàs bé. I sí. Totalment. Sí. I una pregunta, que aquesta és pregunta del Joel 100%. Quina és la teva gran cagada, Maria? Una cosa que diguis... La meva gran cagada. Jo això, mira, la meva carrera ha estat molt maca, he arribat on he arribat, però hi ha aquella taqueta o aquella cosa divertida que podem explicar avui. Quina és aquesta? Mira, ho he pensat, et vaig preguntar com, quina gran cagada, tipus. Sí, allò, jo què sé, laboratori, deixar-te no sé què. Un cop vam cremar no vam cremar un laboratori sencer, però se'ns va cremar com una campana, però bueno. Va cremar, Flames. Va cremar flama forta. Però això chill, no? Susto, petit susto. No sé si estem fent botànica o fisiologia vegetal, però, treballant com amb alcohol, alcohol i plantes, o segon de carrera, saps? Com va cremar. Però poca cagada, o sigui, total. Cagadeta. Però una cagada, que és una mica... Anem pujant. Anem a la cagada. Sí, no és divertida, és que crec que és metafòrica, però penso que està bé. I que la gent la conegui? Pels nostres oients. No, que sigui inspirador. Una mica rol de profe, no queda dir. Però crec que una cagada, de la qual me n'he donat com més tard, ha sigut com... Jo sempre he dubtat molt com de les decisions que prenia. No? I vaig estar mirant molt cap als meus pares, que està molt bé, evidentment, mires cap als teus pares perquè tota la vida t'han estat allà cuidant, però quan havia de prendre decisions importants mirava molt cap a ells, llavors com que m'enduia molt la seva por i la seva cosa aquesta de i si fas això, que no sabem exactament què et passarà. Llavors crec que moltes decisions que vaig anar prenent, com per exemple estudiar biologia humana, van venir molt condicionades per ells, que ara no me n'arrepenteixo i és una carrera que tornaria a fer.
Però bueno, potser hagués escollit un camí diferent. I llavors després, quan vaig decidir fer el màster d'educació, que sí que és una cosa que vaig fer amb convenciment meu... El que volies fer tu, Sí. No havies de complaure ningú. No, havies de complaure vaig ningú. mirar cap enrere i els vaig veure allà com patint i vaig pensar, no, Maria, s'ha de fer. Després vaig estar molt contenta, saps? I quan després vaig decidir que no faria el doctorat i que m'aniria a fer de Profes Union, i també em van mirar amb aquell patiment de dir no farà el doctorat, No farà. la nostra filla. Doctora Llarena. Doctora Llarena, not gonna happen. Pues, també vaig estar contenta, saps? I ara que estic aquí i els miro i els veig que em miren amb cara d'il·lusió i que em veuen contenta i que estan feliços, penso, oh, quin gust, ojalà, tant de bo, haver tingut com aquesta força per fer-ho abans, saps? Com per mi això és la gran cagada, però bueno, suposo que... A mi em passa. Tots són processos. Sí. 100%. Que a vegades a mi em passa que penses que estàs fent una mica com el teu camí, però tens el retrovisor i els vas veient allà. Exacte. I si no fan la cara que tu esperes que facin, a vegades et genera una mica... Sí, un neguit. sí. Totalment. Que és una cosa que és inevitable, no? Una mica, perquè al final pues, te'ls estimes molt, però bueno, també està bé com dir, vinga, vamos. Decideixo i si m'equivoco. Exacte, I sí, aprendré. sí. Totalment. Sí. Jo tinc aquí unes preguntes apuntades. Acaba-ho tu, Bé. tanca-ho tu. La primera. Quina és la clau d'una bona professora? Oh, uau. Sí, de sobte... Joel, estàs intens, totalment. No, però si haguessis de dir alguna cosa així... Per tancar una mica, no? Una cosa que tu diguessis, jo crec que això, o sigui, com el 20% que fa el 80%. Ai, és que molt bona pregunta, no t'ho sabria dir, Bueno, suposo que moltes coses. Però no ho sé, com ser humil, no? Tenir ganes d'aprendre sempre i revisar-te. Crec que això, no? Com anar mirant, ara, aquí m'he equivocat, o amb aquest alumne ho hagués fet diferent, i a la següent doncs ho faig millor. Com ser molt conscient que ser professora és ser alumne, no tota la vida, i que tu els ensenyes moltes coses, però ells t'ensenyen moltes coses i tu encara tens moltes coses per aprendre. Això t'ho dic jo, amb 26 anys, havent sigut professora 3 anys, imagina't. M'encanta la resposta, sí. D'aquí no sé quants anys ja et diré una altra cosa. Mira, doncs justament, lligat amb això que dius que portes pocs anys de professora, però bueno, ja portes una bona experiència ja, com creus que has millorat tu com a professora des de que vas començar fins ara? O sigui, què has millorat tu? Com enfoques les coses? Mira, una cosa que sí que crec que he millorat i que la treballo molt cada dia i que de fet m'inspira molt l'Albert, que l'Albert és la meva parella, una persona magnífica, fantàstica. Si ho dic jo, fantàstica. Que és que ell té molta paciència, però una paciència infinita, o sigui, no s'acaba mai. I crec que això és una cosa que a mi al principi em faltava molt i crec que va molt bé, o sigui, ser molt pacient, sí, com repetir les coses 50 vegades si fa falta i això, i com aconseguir, a vegades estàs al límit, o sigui, els agafaries i poder respirar i pensar 3 segons i dir, vale, vaig a dir bé les coses, vaig a... no? Com sempre intentar estar pausada, calmada, o sigui, tenir energia quan fa falta, evidentment, molta energia tot el dia, però com aquesta cosa de la paciència és una cosa que em treballo cada dia i que crec que vaig millorant a poc, com a mínim. Potser tu al principi, quan se't descontrolava la classe, feies un crit o pujaves alta veu, dius no, em callo, m'espero que callin o intento redirigir la classe d'una altra manera. Exacte, sí. I tenir molt clar cap on vas. Encara que no... O sigui, que es noti que tu tens clar cap on vas, encara que no tinguis ni punyetera idea. Però que ells tinguin aquesta sensació que tu saps cap on vas. Perquè són una certa seguretat, no? Sí, són una mica com ovelletes, no? Sí. I tu ets com allà una mica... El pastor. El pastor, el gosset pastor. Hem passat de la doctora Llarena a la pastora Llarena. A la pastora Llarena. I llavors crec que sí que també els hi transmet una certa tranquil·litat als alumnes tenir aquesta sensació de que el profe està encaminat, sí. I llavors això també, bueno, genera com aquest ambient agradable de classe. No, és veritat. Ara ho estic analitzant de quan era alumne i sí que genera confiança. Molta confiança. Bé, doncs, ja anem tancant. Hi ha alguna cosa, Maria, que vulguis dir, finalment?
No, algun moltes consell? gràcies. No? Bueno, gràcies a tu per haver vingut avui, per haver-te endinsat al citoplasma. T'ho has passat bé? M'ho he passat molt bé, Sí? la veritat. Això és el que- Un el que- bon capbussó. El que preteníem, el que preteníem. Sempre. I gràcies a tothom, com sempre, qui ens anima a tirar endavant aquest projecte. Sí, si teniu qualsevol dubte, contacteu amb la Maria. Amb la Maria, amb nosaltres no, exacte. Ja m'ha dit. Apa, petons, que vagi bé. Adéu. Adéu. Adéu.